Sobre les esmenes té la paraula l'il·lustre diputat senyor Uriel Bertran. Gràcies, senyora presidenta. Bé, anirem per parts. S'han escoltat unes coses bastant divertides per part dels grups parlamentaris en aquests moments. Bé, la primera, Convergència i Unió, no? Diu: doni suport a les negociacions amb el govern de l'Estat que permeti incrementar els recursos destinats a salut en el marc del nou pacte fiscal. Això és el que vostè ens suposa. I resulta que el conseller d'Economia i Finances ens diu que és impotent, políticament parlant, per aconseguir que es pagui el fons de competitivitat, per aconseguir que es pagui el que ens deuen de la disposició addicional tercera de la inversió en infraestructura, és a dir, no paguen allò que està acordat i vostè ens diu que dipositem totes les esperances del nostre futur i de l'increment de la despesa en sanitat al nou pacte fiscal en la línia del concert econòmic que vostès negociaran probablement amb un PP amb majoria absoluta. Doncs si això s'ho vol creure, cregui-s'ho vostè, però els mortals no ens ho volem creure, almenys els que ho volem seguir sent. D'altra banda, aquí ens diu: Solidaritat reconeix que Catalunya és una comunitat autònoma. Efectivament, una pobra, empobrida, depauperada, comunitat autònoma, maltractada per l'estat espanyol i continuant per aquest camí com a comunitat autònoma que som, acabant-se extingint com a nació. Efectivament. És que nosaltres acceptem la realitat, senyora Martínez, nosaltres acceptem la realitat i en tant que acceptant-la la combatem per canviar-la. Perquè el que no farem és continuar amb aquesta cortina de fum, amb aquest castell d'encenalls en els quals, en aquest foc d'encenalls que ens volen convertir el país. De fer-nos creure que som quelcom que en realitat no som per acabar sent el que acabarem sent, que és desapareixent com a país. Per tant, nosaltres no tenim cap problema a reconèixer l'actual estatus jurídic del país. D'altra banda, el Partit Popular continua amb la seva cosa i diu: una submoció que no té més de 2 línies. Bé, la senyora Eva García el que no sap és comptar, perquè de fet en té 7, oi? Per tant, la ignorància és molt atrevida, senyora Martínez. La ignorància del Partit Popular és molt atrevida perquè vostè el que no pot és combatre amb aquest manual que els entreguen el dia que se'ls apunten de com combater el nacionalisme i a partir d'aquí vostès van sempre repetint exactament les mateixes pautes. Què ha passat aquí? Miri, aquí ha passat que ni Esquerra Republicana a Catalunya, ni el Partit Popular, ni el PSC accepten aquesta moció no perquè els pressupostos es debatin la setmana que ve, sinó perquè tots volen pactar els pressupostos amb Convergència i Unió i vostès el que no volen és lligar-se les mans aprovant que es mantinguin els pressupostos en salut a l'any 2011 en els mateixos termes en què es van aprovar l'any 2010. Si aquí la competició és a veure qui és la parella de ball al final. Si al final aquí és la competició a veure qui s'emporta el titular del company de viatge en els pressupostos en Convergència i Unió, de qui aconsegueix més subvencions als pressupostos de la Generalitat per grups de comunicació, per empreses amigues, per coneguts, per saludats, ja sabem que aquesta és la mateixa història i per això no s'aprova aquesta moció. Per tant, no ens vinguin amb la historieta, de que no s'aprova perquè, clar, els pressupostos es debaten la setmana que ve. El que passa és que, com que no tenen ni idea de què votaran vostès en els pressupostos de la setmana que ve, ara no ens comencem a lligar les mans en la moció que avui s'està portant a terme. No ens expliquin sopes de duro que alguns ja ens les sabem. I d'altra banda, aquestes xifres en salut, senyora Laïlla, jo les defensava exactament igual l'any passat. I revisi vostè les actes, les transcripcions dels debats i ho podrà vostè comprovar. I per últim, ja acabo dient que, evidentment, no acceptem les esmenes, en aquest cas de Convergència i Unió, que se'ns han presentat i tampoc els arguments que ha esgrimit els grups que no donen suport a aquesta moció per no fer-ho. Gràcies.